La proposta de fusió de la música jazz amb les textures de la tenora que lidera el músic gramuntí Jordi Guixer a través del Jordi Guixer Quartet ha posat el punt final a la 5a edició del Festival Jazz al Pati, que s'ha celebrat des de dijous i fins diumenge a la ciutat de Balaguer sota l'organització de l'Escola Municipal de Música. Aquest concert ha estat programat en el marc de Jazz al Pati, però també dins dels actes de Balaguer, capital de la Sardana 2022, amb l'objectiu d'organitzar durant tot l'any propostes de cobla fusió per atraure la sonoritat dels instruments de cobla als nous públics. Jordi Guixer ha explicat l'origen del projecte, que remunta a quan Esteve Molero era el director de la cobla jovenívola d'Agramunt i ell hi tocava com a primera tenora. A partir d'aquí va néixer el primer tema, Silenci Blanc, i després en van venir més i que ha repassat aquest diumenge durant poc més d'una hora amb un repertori que anava dels clàssics del jazz fins a la bossa nova o el latin jazz. El concert s'ha acabat en una versió jazzística de la popular cançó El cant dels ocells, popularitzada per Pau Casals. També aquest diumenge, en aquest cas al matí, dins del cicle Assolellats d'espectacles per a públic familiar, s'ha pogut veure l'espectacle Històries de jazz de la companyia Pentin al Gat. La 5a edició de Jazz al Pati va començar el passat dijous amb les audicions matinals pedagògiques adreçades als escolars de primer d'ESO de les escoles de Balaguer. Entre dijous i divendres van passar per les audicions més de 300 alumnes de l'Escola Pia, l'Escola Vedruna i els IES Almatà i Ciutat de Balaguer. La mostra va continuar dijous al vespre amb l'espectacle Poesia en Jazz especial dones a càrrec de Diva Dams, 3 cantants veteranes que portaven un repertori molt original basat en el jazz i la poesia, i divendres amb les actuacions d'Orígens, quartet del Conservatori del Liceu i d'Ernest Pipó, del taller de músics amb una adaptació jazzística d'un repertori de negros espirituals. Precisament a Ernest Pipó, la Fundació Margarida de Montferrato li ha atorgat enguany el premi al millor intèrpret de la mostra. Dissabte, Jazz al Pati va comptar amb la presència d'Anna Blasco, quintet de l'ESMUC, i amb els alumnes del Centre de Música Creativa de Madrid, l'escola convidada d'enguany, que treballa en la mescla de diversos estils musicals tenint en compte una base procedent del jazz i la fusió d'avantguarda. Des de l'organització, des de l'Escola Municipal de Música, fan una valoració molt positiva de la mostra d'enguany. Asseguren que ha estat de les millors i excel·lent tant pel que fa a la qualitat dels grups com també per l'assistència de públic.